portejar fins a l'etapa final de la gran conflagració. Fins a la primavera del 1945, quan 25.000 canons soviètics encerclen Berlín, quan els soldats d'aquell exèrcit roig que semblava vençut 3 anys abans claven la bandera de la falç i el martell al cor de l'orgullosa capital de Hitler. Ha arribat, doncs, la victòria, una victòria caríssima per als pobles soviètics. Després de 1.418 dies de guerra, amb una mitjana de 14.000 morts per dia, l'URSS ja ha sofert 20 milions de morts, la meitat de totes les víctimes a Europa, sense comptar els mutilats i els invàlids. Amb 1.700 ciutats destruïdes i 670.000 pobles arrasats, la Rússia europea és un camp de ruïnes on malviuen 25 milions de persones sense casa. En total, els danys materials derivats del conflicte suposen 6 o 7 vegades el producte nacional brut soviètic d'abans de la guerra. Aquests costos brutals legitimen Stalin, l'Stalin de Jalta i de Potsdam, a reclamar un botí tan o més gros que els sacrificis del seu país. Així, i aplicant una lògica imperial que hauria estat l'enveja dels tsars, l'amo del Kremlin obté el 1945 l'annexió pura i simple d'Estònia, Letònia i Lituània, de la Carèlia arrabassada als finlandesos, de la Polònia oriental, de la Bessaràbia i la Bucovina romaneses i de la meitat de Prússia oriental. A més, entre 1945 i 1948, el dictador soviètic transformarà el seu control militar sobre l'Europa de l'Est en dominació política, instal·lant tant a Bucarest com a Sofia, a Varsovia i a Budapest, a Tirana i a Praga, règims titella, dòcils satèl·lits de Moscou. I això encara no és tot, perquè hi ha també el saqueig econòmic, el trasllat d'instal·lacions industrials alemanyes, romaneses o hongareses cap a l'URSS en concepte de reparació de guerra, les vendes de primera matèria dels països ocupats a un preu simbòlic, els intercanvis comercials i tecnològics desiguals. En conjunt, es calcula que fins al 1955 el pillatge de les economies de l'est d'Europa va reportar als soviètics uns 14.000 milions de dòlars, o sigui, tant com l'ajuda simultània del pla Marshall americà a l'Europa occidental, però al revés. Tanmateix, l'administració del triomf militar i polític no impedeix a Stalin d'ocupar-se, també, de la venjança. La venjança contra els col·laboradors, reals o imaginaris, amb el nazisme. Contra els habitants de les regions ocupades que han estat massa temps en contacte amb l'enemic. Entre 2 i 3 milions seran detinguts i deportats. La venjança contra els presoners de guerra que han tingut la sospitosa sort de sobreviure. Contra els pagesos castigats per la reforma monetària del 1947. La malfiança de Stalin no té límits i recela fins i tot de l'enorme popularitat del mariscal Zhukov, perquè tem que aquest li pugui disputar la paternitat exclusiva de la victòria, que el seu prestigi faci ombra al líder suprem. De l'esvàstica. El Reich mil·lenari. L'obscura visió de Hitler. Un imperi cobdiciós construït sobre el fast i la pompa i sobre la guerra. La visió s'evapora. Alemanya està postrada de genolls i ara li toca pagar. Al començament de 1945, el cel cau literalment sobre la població d'Alemanya. Flotes massives de bombarders pesants britànics i nord-americans ensorren ciutats, fàbriques i refineries de petroli. De sobte, a Alemanya, la mort s'ha convertit en una forma de vida. L'edifici nazi s'esfondra. La Luftwaffe, temps enrere, hegemònica, no hi pot fer res, pràcticament. En inferioritat numèrica, 1-6, està mancada d'aparells moderns, de pilots i de munició. Però més que res, necessita urgentment carburant.
Tot i això, la derrota final no vindrà pas per l'aire, sinó per terra. Alemanya està rodejada. Des de cada frontera, els enemics avancen cap al cor de la pàtria. A l'oest, els exèrcits aliats penetren amb força a Alemanya durant els primers mesos de 1945. Tenen el doble d'homes que la Wehrmacht, el quàdruple de tancs. I estan infinitament més ben proveïts. Però Hitler envia les seves darreres reserves a l'est en un intent desesperat per frenar un enemic encara més letal. L'exèrcit roig, que ja marxa inexorablement sobre l'Europa de l'est. A mitjan març, l'exèrcit roig ha pres la major part de la costa bàltica. I ha arrasat la Polònia ocupada pels nazis. Els homes de la Wehrmacht, lleials fins ara, comencen a rendir-se per milers. A mesura que les forces soviètiques travessen impetuoses la frontera alemanya. Un senyal en marca el llindar. Vet aquí la maleïda Alemanya. Tot està preparat per a una gran penetració soviètica cap a l'oest, fins a Berlín. En assaltar la capital, l'exèrcit roig allibera ciutadans soviètics capturats pels nazis per treballar com a esclaus i excarcera les víctimes supervivents dels camps de concentració. L'experiència exacerba el desig de venjança de la tropa estalinista. Han reconquerit unes terres lacerades pels experiments genocides més truculents de Hitler. Han estat a Auschwitz, on milions de cadàvers mutilats clamen venjança en silenci. L'odi pel Reich no necessita gaire esperonament al front. Hitler sap que està encerclat. Se li tanquen unes tenalles gegantines al voltant, però ell ordena la defensa de Berlín a ultrança. Vells, dones i nens es preparen per lluitar desesperadament contra un impossible. Alhora, però, Hitler emprèn una política de terra cremada. La destrucció de mines, centrals elèctriques, depuradores d'aigües... Tot allò que pugui permetre viure als supervivents. És la seva última traïció al poble alemany. Un poble que es manté sorprenentment lleial davant una derrota segura. En la seva bogeria, Hitler creu que no han sabut donar prou suport a la seva visió. Es venja per allò que ell considera la seva traïció. Malgrat que fins i tot ara estan disposats a morir per ell. Minyons de les joventuts hitlerianes es preparen per a la batalla. La innocència devorada pel mal. La gent del carrer continua victorejant els exèrcits del Führer, però quin remei els queda? Aquesta tropa és tot el que queda en peu entre Alemanya i l'apocalipsi. Al final de març, els aliats occidentals travessen el Rin. A l'altra banda d'aquesta gran barrera natural hi ha una Alemanya gairebé indefensa. A mesura que la voluntat de lluitar de l'exèrcit alemany comença a esvair-se, finalment, soldats i civils fugen cap a l'oest. És molt millor confiar en la clemència dels britànics i nord-americans que caure a mans dels venjadors estalinistes. La propaganda de Goebbels els ha ensenyat allò que poden esperar de Stalin. Saben que l'exèrcit roig busca venjança per les atrocitats de Hitler a l'est. Però fins i tot a l'oest, britànics i nord-americans es cobren els crims de l'SS. Soldats aliats escorten un presoner que ha denunciat els guàrdies d'un camp de concentració. Se'n preserva la identitat. La por pels nazis no desapareix de la nit al dia.
Fins i tot ara, malgrat tot, el Führer elucubra improbables estratègies de victòria. Es nega a creure que el seu país estigui en perill de mort. Està absurdament convençut que una contraofensiva massiva a l'est encara es pot saldar amb èxit. Però els exèrcits necessaris per dur-la a terme només existeixen en la seva imaginació. I l'exèrcit roig ve a esgarrar-li les il·lusions. El gran assalt a Berlín està a punt de començar. El mariscal Zhukov, invicte en la batalla, comandarà les forces soviètiques. És l'heroi militar més gran de la Unió Soviètica. Era l'únic que podia parlar amb Stalin sense embuts. Si Stalin no tenia raó sobre alguna qüestió militar o el que fos, ell era l'únic que li podia discutir o el podia fer canviar d'idea. Al començament d'abril, Stalin i Zhukov es troben a Moscou per preparar l'escomesa final contra Hitler. Jo hi vaig ser quan caminaven pel Kremlin. Stalin acostumava a mantenir-se un pas enrere i passant el braç al voltant de Zhukov, li deia: "Vostè és el meu subògraf, el gran general que va derrotar Napoleó i no va perdre mai cap batalla." Però la paranoia de Stalin i la seva malfiança envers els generals pot fer que Zhukov entri al Kremlin com a mariscal i en surti arrestat pocs minuts després. I Zhukov té molts números perquè sigui així. El seu caràcter intransigent i la seva velada independència han arribat a provocar l'enuig i fins i tot la fúria de Stalin. El dictador sap que en aquesta hora crucial per a la Unió Soviètica ha de tenir el seu comandant més brillant al seu costat. Això no obstant, fa que els agents de l'NKVD vigilin Zhukov quan aquest es prepara per prendre Berlín. Avakumov, Beria, Kovolev i Merkulov van començar a replegar proves contra Zhukov després de Halkin Gol. I encara més, després de ser nomenat comandant de la regió militar de Kiev i més tard, cap del quarter general. Van començar a obrir-li expedient just en aquella època. I qualsevol incident, per petit que fos, hi era registrat. Però els arxius secrets de Stalin són per més endavant. Zhukov està segur, de moment, com a mínim, fins que es venci Alemanya. La nit del 15 d'abril. 22.000 canons anuncien l'ofensiva de l'exèrcit roig a l'est de la capital alemanya. Stalin afirma que té 6 milions d'homes, contra menys d'un milió de les restes de tropa armada que pot arreplegar el Reich. Al sud, el primer front ucraïnès de Konyiv s'obre pas a l'hora per encerclar Berlín. Al nord, el segon front bielorrus de Rogossovsky avança per terres difícils per ocupar Mecklenburg. I al centre, la gran host de Zhukov marxa inexorablement cap a l'oest, cap a un Berlín en ruïnes, tentinejant encara sota uns atacs aeris ininterromputs. El 19 d'abril, les tropes soviètiques arriben a la rodalia de Berlín. Ara cal lluitar al carrer, casa per casa, el reducte natural d'uns defensors desesperats. Les baixes es multipliquen. La resistència remet, però els exèrcits soviètics ja no tenen aturador. A
han traspassat el cor mateix del Reich de Hitler. Als pisos dels oficials nazis del rang, el punt de mira dels venjatius exèrcits de Stalin trontollen enmig de la batalla. Aquells que han prosperat amb les promeses de Hitler veuen com s'esfondra tot allò en què havien cregut. Però Hitler encara és viu. Rondant pel búnquer, espanta mirant àlbums de fotos de les seves glòries passades. Mentre el seu poble paga el preu de la derrota, ell celebra la mort de Roosevelt com a presagi de la victòria. I imagina l'esclat d'una guerra imminent entre els aliats. El 25 d'abril, les unitats meridionals del front de Konyev estableixen contacte amb les forces nord-americanes a l'Elba. Ni rastre encara de les tensions futures. Amb aquestes escenes idíl·liques, l'última fantasia de Hitler s'evapora. Els comandants dels exèrcits de Konyev i de Patton fan un banquet per celebrar aquest encontre històric. El menú, bistec i un pastís de la victòria regat amb xampany i licors per brindar. El whisky es troba amb el vodka. Forces soviètiques convergeixen al centre de Berlín. Res ni ningú no escapa a la lluita a la zona de combat. Però fins i tot ara, Hitler té un àngel de la guarda. La pilot de caça, Hanna Reich. L'única dona que va rebre la Creu de Ferro durant la Segona Guerra Mundial, fidel a ultrança al Führer. El 29 d'abril pilota el seu aparell lleuger fins al cor de Berlín. Aterrant el passeig Unter den Linden, fa la perillosa travessia enmig del fragor de la batalla fins al búnquer de Hitler, on el Führer espera al final, confortat per algunes possessions atresorades. Fotos d'ell, records de dies millors i el seu arbre genealògic. Hanna Reich és l'última possibilitat d'escapar de Hitler, però no ho farà. S'estimarà més aferrar-se al passat, assumir el seu destí a Berlín. L'endemà, l'últim dia d'abril, el Führer es casa amb Eva Braun, que compartirà amb ell la seva sort. Als defensors de la capital només els queda una alternativa, rendir-se o morir. Molts es rendeixen, però queden grups de fanàtics resistents.
En aquesta batalla final per Berlín, ben bé a les acaballes de la guerra, hi haurà moltes baixes a tots dos bàndols. Desenes de milers de morts. El general Ustugov, comandant d'un batalló de l'Exèrcit Roig a la batalla, explica: vam engegar l'ofensiva Oder-Berlín el 16 d'abril i vam esberlar la defensa de l'enemic. No recordo si vaig menjar o dormir, però recordo cada detall de les operacions de combat. Tothom se'n recorda perquè va ser una de les batalles finals i perquè en sortia ben car. Del segon batalló només en van sobreviure dos soldats i cap del tercer. Tots els reforços eren jovenets que havien treballat en fàbriques, noiets que els havien portat fins aquí a la força i havien crescut en territori alemany. Els oficials de reclutament de camp els quintaven i ens els enviaven directament, sense entrenament. Això és el que recordo. Noiets formats, les nostres últimes tropes. Al batalló no hi havia pas més de 70 efectius, incloent-hi els presoners de guerra alliberats. Eren fàcils de detectar, perquè no anaven ben uniformats. N'hi havia que duien gorra i guerrera amb pantalons civils o al revés. I alguns lluitaven fins i tot amb la roba de presoners. Hi havia xavals que no passaven de 15 o 16 anys quan els van enviar al front. El 1944 vam començar a quintar Mossos de 17 anys i ben pocs rebien uniforme. S'entrenaven de qualsevol manera, a carregar un fusell automàtic, a llançar una granada. S'imagina quin preu vam haver de pagar per aquelles batalles finals. La lluita per l'últim bastió del govern alemany, el Parlament del Reich. Es cobra encara més vides adolescents. Unitats de les SS defensen el Reichstag amb ungles i dents. Però el 30 d'abril, la tropa soviètica carrega escalinata amunt i penetra a l'edifici. Finalment, la bandera vermella oneja sobre Berlín i la mort de l'Alemanya nazi és imminent. Hitler ha estat vençut definitivament. Què va significar hissar la bandera al Reichstag? Era un símbol de la victòria, el final de la guerra i el començament d'una vida nova. Només queda l'últim acte. En algun lloc, encongits entre la runa, hi ha els jerarques nazis, el fanatisme dels quals ha aterroritzat Europa i el món. Però no sabran encaixar la derrota. Les restes carbonitzades de Goebbels. La seva dona, Magda, també és morta. Abans de suïcidar-se, han demanat al metge de capçalera que enverini els seus 6 fills. Himmler, presoner britànic, tria el suïcidi, també. Per a molts altres nazis i per a la seva família, la fi del Reich significa l'acabament de tot plegat. Els suïcidis s'escampen per tota Alemanya com una epidèmia. Els caps nazis que continuen vius fan cap a la presó. Göring s'entrega als nord-americans. Keitel, Dönitz, Speer i, naturalment, Hess. Tots són presoners. Però on és Adolf Hitler? Mikhail Poselsky rep la notícia que han trobat el cos de Hitler a la cancelleria. Vam entrar al vestíbul de la planta baixa. Era una gran sala de conferències i al vell mig hi havia un cos tapat amb una mena de manta de campanya grisa. Un general
va manar als soldats que retiressin la manta i va aparèixer un home de mitjana edat que s'assemblava molt a Hitler. Duia bigoti i la clenxa al costat dret, cosa no gaire corrent, i un tupè que li tapava el front. També duia una insígnia de caporal al trau de la solapa. A l'entrecella, just sota el front, hi havia un forat de bala que li havia encetat el nas i el tenia inflat. Es pot veure a la fotografia. I, naturalment, això li desfigurava la cara. Van fer venir el patòleg en cap del primer front bielorrus. Era coronel. Va demanar una foto de Hitler de perfil, que no va costar gaire de trobar a la cancelleria del Reich. I la va confrontar amb el cap d'aquell home mort per comparar-ne les orelles. Jo no ho sabia, però ens va explicar que les orelles eren com les empremtes dactilars. No hi ha dues persones que tinguin el mateix parell d'orelles. I per això podia determinar amb tota certesa si era Hitler o no l'era. El seu veredicte, el mort no era Hitler. Després d'això, van retirar la manta completament i van veure el cos sencer. Van veure que duia els mitjons sargits en alguns llocs. Això va ajudar a demostrar que no era ell, perquè Hitler difícilment hauria dut els mitjons sargits. Hitler tenia un majordom que s'hi assemblava molt, el mateix bigoti i tot plegat. Un cop li va dir fins i tot, afaitis el bigoti o encara ens confondran algun dia. Les tropes soviètiques, però, acaben trobant les despulles de Hitler a Berlín. Ha enverinat Eva Braun i després s'ha tirat un tret, deixant ordenat que es cremessin els seus cossos al jardí del búnquer. Zhukov informa Stalin de la troballa, però aquest no s'ho vol creure. Insisteix que Hannah Reich pot haver salvat el Führer i envia Beria a Berlín a investigar els fets ocorreguts aquelles últimes hores al búnquer. L'exèrcit roig encara lluita a Txecoslovàquia. Però a Berlín, les tropes honoren els 300.000 camarades perduts a la batalla. També són moments de celebració i de relaxació, després de les terribles privacions de la seva incursió a través d'Europa Oriental. Ara tenen ocasió de descansar, però són molt lluny de casa. I molts trigaran a tornar-hi. Els exèrcits d'ocupació seran a Berlín durant molts anys. Els berlinesos que han sobreviscut viuran una existència sense esperança. La tradició alemanya de llei i ordre es trenca. S'han d'enfrontar a la gana i a viure a la intempèrie. Obligats a saquejar i a lluitar per sobreviure, l'alcohol ajuda a oblidar l'onerosa derrota, una derrota que va acompanyada de l'horror de la violació de milers de dones alemanyes.
Berlín és en una cruïlla de camins. Els seus habitants, antics i nous, no saben què els oferirà el futur. Que què sóc? Sóc una noia del camp normal i corrent. Vaig fer els 10 anys d'escola i després, en començar la guerra, vaig anar al front. Vaig servir a Ucraïna, Crimea i ara aquí, a Berlín. El destí d'Alemanya és en mans dels nous líders mundials. Els representants del Reich, ara impotents, s'han de doblegar als seus conqueridors i representar la seva última funció, la rendició incondicional. La signatura solemne té lloc al suburbi oriental de Berlín. Zhukov encapçala els representants aliats, seguit per Tedder, el delegat britànic d'Eisenhower. Poc després de mitjanit del 9 de maig, la capitulació alemanya s'ha formalitzat. Keitel signa per Alemanya. Taciturn, resignat, serà penjat més endavant pels seus crims. La victòria a Europa, segellada per fi. En un banquet festiu, els generals celebren el seu triomf i Zhukov balla la ruscaia. Però a les càmeres les fan fora. Per a l'exèrcit roig i per al poble soviètic, festa i alegria. Fins i tot els camps de presoners de Stalin, els gulags, estan contents. Exsoldats de l'exèrcit roig, com alguns dels presoners que apareixen en aquestes instantànies excepcionals. Cada any, sense excepció, els obliguen a celebrar oficialment la victòria contra Alemanya. La gran guerra patriòtica s'ha acabat. Però la guerra de Stalin contra el seu poble continua. A Berlín, mentre Zhukov inspecciona les seves conquestes, Stalin arremet contra l'home que li ha fet guanyar la guerra. Envia agents de l'NKVD amb la missió d'incriminar-lo. Abakumov va anar a Alemanya, enviat per Beria, per detenir tothom que pogués desacreditar Zhukov d'alguna manera. I Zhukov ho va descobrir. Ni tan sols s'havia presentat a Zhukov, tot i ser governador general. Zhukov el va fer cridar i li va preguntar: amb quin dret ha vingut aquí a detenir gent sense més ni més? Si no se'n va aquesta nit, el detindré jo i l'enviaré de tornada sota custòdia. Aleshores, van començar un atac directe contra Zhukov. Van detenir el mariscal de l'aire Novikov i després l'ajudant personal de Zhukov, Siomochkin. Els van pagar fins que van testificar en fals contra ell. A Novikov li van fer dir que Zhukov havia organitzat un complot contra Stalin. I Siomochkin havia de dir que l'havia enviat a parlar amb Eisenhower per establir-hi contacte en secret. Abakumov no oblidarà el tractament que va rebre de Zhukov. Aquest es passarà anys a Odessa i als Urals, sense autoritat militar real. Una llarga llista de generals menys insignes la passaran més magra. Aquest ordre del Soviet Suprem destitueix el mariscal de l'aire Novikov,
el desposseeix de les seves medalles i el seu rang i l'envia a la presó. Aquests documents secrets registren la detenció d'uns 40 generals soviètics. No seran alliberats fins després de la mort de Stalin. L'expedient del general Tejegin, heroi de Berlín. Beria és informat de les seves denúncies de saquejos per part d'unitats de l'NKVD. El premi per a Tejegin, 25 anys de presó. N'hi havia que es quedaven coses per a ells. El general Sidnov, cap del NKVD, a Berlín, n'era un. Sabia què agafar. Els seus soldats van trobar les reserves d'or alemanyes enterrades en una caixa forta a 100 metres sota terra. No pas totes les reserves, evidentment, però sí una bona part. I munts d'objectes d'or, mobles, plats, joies, etc. I això és el que es va embutxacar. Això només s'ha sabut al cap de 50 anys. Em va informar el seu superior d'aleshores, Seraf, el coronel general de l'NKVD, i s'ho van repartir. Es van quedar quatre sacs de Reichmarks que haurien d'haver entregat a l'estat. Zhukov havia ordenat que totes les coses de valor requisades als territoris conquerits s'entreguessin per registrar-les com a trofeus de guerra, però el general Sidnov no ho va fer. Simplement va ordenar que el botí es distribuís entre el nostre poble a les províncies. I mentre les tropes de l'NKVD saquegen els tresors alemanys, els nens de Berlín, malgirbats, juguen amb els canons, passant gana com la resta dels seus conciutadans. En una Alemanya controlada ja pels aliats, les autoritats soviètiques malden per alimentar els afamats berlinesos. La Unió Soviètica no va pas sobrada d'aliments, però el nou règim de Stalin ha d'aparèixer ben volent. Es cria bestiar al mateix centre urbà i s'hi fan patates. D'aquí alguns anys, en aquestes hortes hi creixerà el mur de Berlín en comptes de patates. Però de moment, els soldats de l'Exèrcit Roig comparteixen les seves migrades racions amb els nens alemanys en una ciutat de nens perduts. Les famílies desmembrades només poden veure aquests noticiaris especials i esperar. Aquesta família està de sort, s'ha pogut refer. I aquest fill que ha trobat el seu pare. I aquest noiet que reuneix amb la seva mare. Però molts d'altres, menys afortunats, seran orfes per sempre més. Els infants deportats dels territoris ocupats pels nazis són repatriats, encara que molts no tindran on anar. Aquests són nens soviètics en viatge de tornada dels camps de concentració nazis de l'Europa de l'Est. No pas tots jueus, nens eslaus també de tots els territoris orientals ocupats. Els números tatuats als braços els marcaran per tota la vida. Una vida marcada per la malfiança oficial. Tot i ser víctimes del nazisme, per a Stalin estan tacats pel feixisme. La mateixa sospita recau en els ciutadans i presoners de guerra soviètics repatriats. Aquest document conté les instruccions de Stalin al Comitè Estatal per a la Defensa de crear 100 camps de refugiats per encabir-los. Allà els tocarà ser interrogats per l'NKVD i possiblement anar a la presó. Ningú no defuig Stalin, ni tan sols els exiliats.
invoca acords previs amb els aliats per fer que els soviètics exiliats a l'estranger li siguin retornats. El general Krasnov, atamant dels cosacs del Don, havia combatut els bolxevics des del 1918. El seu exèrcit de 70.000 cosacs havia lluitat al costat d'Alemanya. Acabada la guerra, es van rendir els britànics, que els van prometre immunitat contra la venjança de Stalin. Però davant l'exigència del dictador, les autoritats britàniques incompleixen la promesa. Els van rodejar tot de soldats i els van obligar a pujar en camions. Hi havia uns 40 o 50 camions. Els britànics els van dur fins a un cap del pont i els nostres els esperaven a l'altre. Van baixar dels camions i van travessar el pont a peu. Primer van arribar les dones i els soldats. Els oficials els van portar fins a l'altra banda. No van haver de caminar. N'hi va haver dos que van intentar tirar-se al riu, però els ho van impedir. El comandant anglès que els havia entregat va veure com els disparava l'NKVD. Una de les dones va agafar fort els seus dos fills, d'uns 3 o 4 anys, i es va llançar al riu des de dalt del pont, que devia fer 80 o 100 metres d'alt. Així va anar. Crits, plors, rebombori. Després tothom va pujar al tren i se'ls van endur. Traïdors, les seves dones, els seus fills, ningú no defuig la set de sang de Stalin. L'exèrcit renegat del general Blasov, captius alemanys, presoners de guerra soviètics, ciutadans soviètics deportats, un torrent de gent en una direcció. Però mentre uns trens porten les víctimes de Stalin cap al seu destí, el tren del dictador, batejat com ell, fa via cap a Alemanya, a Potsdam, on s'ha de trobar amb els caps aliats. Com sempre, Beria prepara el terreny per al seu amo. El viatge a l'oest de Stalin és custodiat per un dispositiu de seguretat extraordinari. 17.000 soldats i guàrdies de l'NKVD jalonen la ruta. A Potsdam, el mateix Beria supervisa les mesures de seguretat. Molotov també hi és. Però ells fan d'acompanyants. Potsdam és el gran aparador de Stalin. El dictador és al cim del seu poder, saludant els aliats amb autosuficiència i cordialitat. Comencen les negociacions amb la desmilitarització d'Alemanya com a punt prioritari de l'ordre del dia. Confirmen les zones ocupades d'Alemanya i hi atapeixen 6 milions de nous alemanys, exiliats de Txecoslovàquia, Hongria i Polònia, el govern comunista de les quals és reconegut pels aliats occidentals. Ni Churchill ni Truman no discutiran mai seriosament el control soviètic de facto sobre la resta de l'Europa de l'Est. Però subsisteix un misteri, encara. Què se n'ha fet del Führer exactament? I Stalin no entrarà a donar-ne detalls. La conferència conclou i els líders somriuen, però es mouen en direccions oposades. A mesura que se n'evidencien les diferències i va caient un teló de ser enmig d'Europa, els polítics esgarraran amb el seu ordre infaust aquestes escenes felices. Però el 1945 els soldats aliats bescanvien històries i possessions.
Russos i russes festegen amb britànics i nord-americans. Ballen plegats als clubs nocturns i als bars de Berlín, o es ballen plegats als llacs dels afores de la ciutat. S'organitzen partits amistosos en els camps esportius. Aparentment, per al món, Potsdam ha assentat les bases d'una pau duradora. Superficialment, Alemanya sembla una nació lliure de triar entre l'Oest i l'Est. Entre el capitalisme i el comunisme. Cauen els símbols nazis. I els substitueixen d'altres. Però aquesta lluna de mel entre l'est i l'oest aviat s'acabarà. D'aquí a pocs anys, els tancs de Stalin completaran la divisió d'Europa. Com pot saber la població d'Europa Oriental que torna a assetjar-los la tirania? No poden veure què passa a milers de quilòmetres de distància, al camp de presoners de Stalin de la vora del riu Kolyma, una dels centenars d'illes de la mort i el dolor de l'arxipèlag Gulag. 20 milions de persones van passar per aquests camps durant el règim comunista. 4 milions hi van ser afusellats. 4 milions més, com a mínim, hi van morir de malaltia i de fam. Només en queden ossos i fotografies, tristos records de vides malaguanyades. De moment, però, les atrocitats dels camps de Stalin es mantenen ocultes al món. Mentre que les del règim de Hitler s'exposen a la vista de tothom. 10 milions de persones van patir als camps d'extermini alemanys. Potser 8 milions hi van morir. Uns 3 milions eren ciutadans soviètics. Caps humans momificats i trossos de pell tatuada són els recordatoris obligats per als civils alemanys que visiten els camps de concentració després de la guerra. Els responsables d'aquells crims horripilants són jutjats per un tribunal internacional a Nuremberg el 1946. El famós dibuixant còmic rus Boris Yefimov va ser el procés. Vaig convertir Gerin en una boa, una pitó enroscada sobre ella mateixa. Era així com s'asseia. Tenia una mirada malèfica. Durant els descansos no se l'emportaven i era un plaer sàdic mirar-se'l fixament des de l'altra banda de la barrera, assegut a la mateixa distància, més o menys, que estem vostè i jo ara mateix. Primer ens evitava, però després ens va començar a mirar de fit a fit. Era esgarrifós, i jo vaig pensar, que et fotin. I vaig poder llegir en els seus ulls, fa un any t'hauria ben espavilat. Ara, al cap de dècades, un es pregunta per què nosaltres no vam tenir el nostre procés de Nuremberg, també. Era Stalin millor que Hitler? Eren Iesef i Beria millors que Himmler i Kaltenbrunner? Van matar menys gent? Em van torturar menys? El suïcidi de Göring li estalvia la forca. Però 7 jerarques nazis són executats. Però fins ara, 50 anys després, no ha estat possible determinar amb precisió el destí de Hitler.
relíquies i documents enterrats durant dècades als arxius soviètics i mostrats aquí per primera vegada, han sortit recentment a la llum. L'uniforme de Hitler, la seva creu de ferro, la seva insígnia de membre del partit nazi, la seva gorra militar, l'equip del seu ajudant i els efectes personals dels personatges més pròxims a Hitler, el segell de Göring, les botes ortopèdiques de Goebbels, el porta-cigarrets de mag de Goebbels, un regal de Hitler, la pistola i el vial de verí de Goebbels i de Magda. Aquestes són les despulles de la parella. La biblioteca personal de Hitler, amb les obres dedicades de l'infam escriptor nazi Robert Ley. Els cadàvers de Hitler i Eva Braun van quedar amagats en sengles tombes secretes a Magdeburg, a l'est d'Alemanya, fins al 1970, en què el KGB, obeint ordres de Brezhnev i Andropov, en va esmicolar els ossos i els va escampar pels aiguamolls alemanys. Només en queden alguns fragments. La dentadura de Hitler i part del crani amb el forat de bala clarament distingible. Amb la caiguda de l'esvàstica, això és tot el que queda del Führer. Però Stalin, omnipotent per la victòria, encara atemorirà el món durant molt de temps.